Si en mixen en prou, Sí. bé. En temps de confinament, les mascotes segueixen tenint les seues necessitats i problemes de salut habituals que requereixen atenció professional. La majoria de centres veterinaris, com aquest de Tortosa, continuen oberts, però amb una destacada reducció de clients. Hi ha un descens important. Estem parlant que la mitja podia estar entre un 30 o un 40% menys de feina. L'empresa veterinària Nexo, per exemple, té 3 franquícies a les Terres de l'Ebre. El seu centre hospitalari de Tortosa obre amb l'horari habitual. La clínica de la Ràpita ha reduït l'atenció, però pitjor li ha anat al seu tercer centre, impactat directament pel coronavirus. La clínica d'Amposta, malauradament, l'hem tingut que tancar per un tema també de que un dels treballadors va tindre la malaltia i ja vam tindre que confinar a tot l'equip de la clínica d'Amposta i no ens va tocar més remei que tancar-la. És una clínica petita, tota la gent que necessita serveis es deriven aquí a Tortosa i ja està. Les mascotes també estan patint els efectes del confinament. Tenir els propietaris sempre a casa està afectant animals com els gats. Estan sortint patologies de conducta, marcant, per exemple, orinant-se en certs punts quan no ho feien, poden rascar coses que abans no rascaven i inclús els pot sortir la venada, no dic agressiva, perquè no és així, però sí que poden treure les males puces a passejar una estona i algú que et truca que et diu, ostres, que no sé què li passa al meu gat. El gat el que necessita és vacances de tu. El món veterinari també envia un missatge de tranquil·litat a propietaris de mascotes i població en general. No es transmet el coronavirus aquest de les mascotes als propietaris, que no s'assusta ningú, però les mascotes tenen els seus coronavirus. Josep Anguera apunta que l'experiència dels veterinaris tractant coronavirus en animals podrien servir per a la pandèmia actual, però es queixa que les autoritats no estan tenint en compte el sector.